Hores d'ara podem dir ja que la vaga general és una realitat, que el país està paralitzat, tota Catalunya en aquests moments podem dir que hi ha un molt ampli seguiment. El lloc a les 10 de la nit ja era evident, s'ha confirmat al llarg del dia i ara aquest migdia a les 12 podem dir que el país està paralitzat, que hi ha una gran vaga general i que a més és una gran vaga general que té molt d'acompanyament social. Estem parlant d'una vaga en la que ha participat més del 80% dels treballadors i les treballadores del nostre país i hi ha una dada que és molt objectiva i que jo les suggereixo doncs, que la mirin, que és el consum energètic. El consum energètic no es pot falsificar per entendre'ns i en aquests moments estem per sota, bastant per sota del que seria el consum d'un diumenge, el qual vol dir que efectivament doncs, l'aturada és una aturada general, global, cívica i ciutadana. El govern de l'Estat, el govern de la Generalitat han de sentir el carrer perquè aquesta ha estat una vaga laboral, jo crec que més important que la del 2010, però no només això, ha estat una veritable vaga de ciutadania. Avui les associacions de veïns, els barris, les associacions de joves han anat treballant per tal de configurar un panorama d'aturada general. Han anat convencent els comerciants, perquè els comerciants saben que depenen d'aquesta gent. I per tant, doncs, a mi fa l'efecte que el govern té l'obligació democràtica d'obrir aquest procés de negociació. El número de piquets, on s'ha aturat o no s'ha aturat, té molt a veure amb aquesta espontaneïtat amb la que s'ha produït la vaga. Ara no acaba res. Lo hem de redonir a la manifestació, al Passeig de Gràcia. Hem d'omplir de gom a gom aquesta tarda els carrers de les ciutats de Catalunya perquè sàpiguen que som més i tenim més raons i que no ens faran callar, que no ens trauran els nostres drets. Si ho fem, amb tota seguretat que els governs tindran l'obligació de negociar. Endavant! Visca la vaga, companyes i companys! El centre de Barcelona està col·lapsat de gent que crec que està aquí de manera molt voluntària, perquè vol, perquè li rota, perquè vol dir al govern que no està d'acord amb ell, perquè els ciutadans i les ciutadanes tenim el dret d'expressar-li als governs quan no estem d'acord amb ells i no han de buscar més explicacions. Aquesta és la realitat. El govern ha d'obeir les raons del poble i aquest és un govern que no obeix les raons del poble, que ens ha enganyat, que ens ha timat perquè no ens va dir què farien, que està traient els drets i que està traient drets socials i laborals.